En vols una mica més? Avui tampoc vindrà. Qui? La Marta. És que ara no em ve a veure mai. Potser està ofesa per alguna cosa que li vaig dir un dia. I amb el caràcter que té, és tan tossuda. Com el seu pare. Tot i les nostres diferències, jo me l'he estimada sempre moltíssim. Jo la trobo molt a faltar. Em caus millor que la noia que venia abans que tu. Com et dius? Marta. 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 Marta.